podem veure una mica les proporcions de què significa cada una de les despeses en un ajuntament. Aquí podem veure, evidentment, que les dues coses més importants i més destacades són les dues primeres i que, per tant, són importants. És a dir, totes ho són, però quan se'ns vol vendre moltes vegades que no hi ha diners, que aquestes despeses són imprescindibles, que no podem fer res, que no sé què... Bueno, no podem fer res. És a dir, segurament el que ha decidit això d'aquí i això d'aquí ho ha decidit algun dia. Potser no es pot fer res si és algú que deu pensar que ho mantenim tot igual i ningú es qüestiona res de com està. Però nosaltres creiem que sí, i més en èpoques com les que estem, doncs que el que s'ha de prioritzar són certes polítiques i certes despeses que no pas d'altres. Doncs en aquests dos casos ens trobem amb moltes qüestions i, per exemple, una de les que nosaltres creiem que s'hauria de mirar de revisar, que després veurem són certes partides exclusives amb convenis que suposen un percentatge, em sembla que és de quasi un 10% de tot el pressupost de l'Ajuntament. Una sola companyia amb un sol conveni, un 10% de tot el que es gasta. Vull dir que crec que sí que hem de saber què estem fent i què no estem fent. Després ens trobem amb les transferències corrents que, com abans, evidentment, si rebem menys, també segurament aportarem menys nosaltres als espais. Què passa? Que si en rebem menys, que el que dèiem, nosaltres paguem impostos, tots els estem pagant, i em sembla que en paguem més cada vegada, però resulta que ens arriben d'Estat, Generalitats, Diputacions, Consells, etc., de tots aquests ens que tenim muntats, ens arriben menys diners. Què passa? És que nosaltres també en retornem més, però és que aquests que retornem són per serveis nostres. Si aquí, per exemple, hi ha el Consorci de Benestar Social, és precisament per feines que es facin al nostre municipi. Si aquí hi ha la recollida selectiva o hi ha els serveis d'incineració o coses d'aquestes que es puguin portar a través dels consells comarcals, doncs és important. Si nosaltres deixem d'aportar diners aquí, ens estem empobrint en serveis nosaltres. I nosaltres creiem que que hem de ser molt curosos amb totes aquestes aportacions i totes aquestes despeses. Malgrat pugui dir, no, és clar, és que no hi ha diners, no s'hi pot fer res. No s'hi pot fer res, a veure. Són 23 milions d'euros a salt, que s'ha anat baixant últimament. Però amb 23 milions d'euros alguna cosa es deu poder moure. Veiem que hi ha els passius financers, que com en la part d'ingressos desapareixia el que era la capacitat d'endeutament, la capacitat que et permeten endeutar-te, aquí resulta que cada vegada anem pagant més. Doncs és per això, és a dir, cada vegada tenim més interessos i crèdits per retornar. Ara suposo que a partir d'aquest any la cosa s'anirà equilibrant o s'anirà mantenint perquè no se'ns deixen endeutar més. Però aquí tenim tota una sèrie d'interessos per anar pagant que ens manquen després per potser redistribuir una mica les despeses d'alguna altra manera. I després, si parlem per àrees, que era la classificació orgànica que ha parlat l'Eva en segon, en primer lloc, veiem una mica la proporció. A veure, no l'agafem molt al peu de la lletra, perquè evidentment hi ha àrees que hi ha 2 persones i hi ha àrees que hi ha 60 persones. S'ha d'estriar una mica el que es pot entendre. Quan jo parlava, per exemple, que hi ha un servei que és, em sembla que és més del 10% de les despeses municipals, es trobaven als serveis públics. Quina és aquesta despesa? Doncs la recollida de escombraries. Evidentment que és un servei bàsic, és a dir, no ens podem permetre el luxe de dir no netegem el poble, no netegem, no recollim les escombraries, no fem... Però sapiguem una cosa també, que aquí hi ha un conveni amb una sola empresa, FCC, segurament tots la coneixeu, gestiona un conveni només amb l'Ajuntament de Salt de 2 milions i, no sé, 800.000 euros o una borrada. És a dir, nosaltres creiem que aquest tipus de convenis, principalment
nosaltres portaríem altres idees, que segurament després en parlarem, que no és d'externalitzar tots els serveis, perquè ara hi ha una política d'agafar i començar a externalitzar perquè així ens estalviem despeses. Doncs nosaltres creiem que no, perquè si tu externalitzes, evidentment, estàs externalitzant la despesa, per exemple, en personal, estàs externalitzant la despesa en material, però és que aquesta externalització el que estàs fent també és externalitzar un benefici industrial per a l'empresa i estàs externalitzant la creació o que hi hagi, per exemple, algun director o dos o tres o etc. que tu no controles. Doncs jo crec que aquesta externalització és una mica perillosa perquè s'ha posat a dia d'avui com que és l'única solució pels consistoris locals. Doncs bueno, hem de tenir en compte això. Aquí hi ha moltes coses i es podem parlar que cada una d'aquestes àrees es faran moltes despeses puntuals, és a dir, evidentment hi ha totes les subvencions per entitats, ja siguin esportives, culturals, etc. Hi ha l'ECTCAES aquest que potser per les sigles no coneixeu què és el Centre d'Arts Escèniques i l'Escena Catalana Transfronterera, que s'està construint aquí al costat. Tots coneixeu el canal, que és el que gestiona una mica aquest espai. Doncs aquelles partides podem veure que tenen una certa dimensió, però alhora també estan suportades algunes d'elles a la totalitat per programes europeus. És a dir, aquí està tot el que es gasta. I després, compensant-ho amb els ingressos, hem de veure quines parts pots manegar més cap aquí o cap allà dient, a veure, jo crec que és important reforçar aquests espais o aquests altres. Podem veure, per exemple, el deute públic, que és força important. És una part que nosaltres vam decidir lliurement embrancar-nos-hi, d'alguna manera lliurement, és a dir, tothom segurament ha hagut de fer crèdits per poder tirar endavant, però ara comencem a veure les conseqüències de tot plegat. També tenim la seguretat i mobilitat, que està en el capítol 50. Allà a seguretat, evidentment, hi ha tota la policia municipal, que hi ha un cos una mica gros també, l'administració general és tot l'espai que tenim quan anem a l'Ajuntament d'atenció i d'àrees dintre de l'Ajuntament. És perquè veieu una mica que tots aquests números no són, com deia, neutrals. I per exemple tenim els subministraments també, és a dir, Déu-n'hi-do, això sí que és pagar directament a empreses que et subministren, ja sigui el gas, la llum, el telèfon, totes aquestes coses. Hem d'entendre-ho des del punt de vista de dir, a veure, hi ha coses que s'han de pagar, però potser es poden fer diferent, i aquesta és la nostra, diguem, el que nosaltres volem aportar en aquests pressupostos. I, per últim, el que fins fa 2 o 3 anys era el principal document de debat entre partits polítics, que era el pla d'inversions, el quadre d'inversions. Abans aquest quadre era un quadre difícilment païble en 1 hora o en 2, s'havies de dedicar unes quantes jornades i s'ha reduït el que veieu aquí, és a dir, les inversions per aquest any, com evidentment no hi ha capacitat, doncs es redueixen simplement a 500.000 euros, dels quals l'Ajuntament com a fons propis n'aporta una cinquena part. I no es veu gaire bé, però principalment el que s'ha explicat, que hi havia arreglar el clavegram d'un carrer, arreglar la vorera d'un altre, una parabòlica per Ràdio Sal, unes quantes eines per la brigada, etc. Vull dir que aquest document, que era el que regia una mica la discussió política als anys de bonança, en el qual es deia, doncs farem un pavelló de gimnàstica, o farem una piscina municipal, o farem... Hosti, ara no farem res. I nosaltres creiem que potser fent menys en aquelles èpoques o fent-ho diferent, ara potser no estaríem passant per aquestes situacions.
I per acabar, per no atabalar-vos més, voldríem una mica plantejar la nostra visió del que haurien de ser aquests pressupostos, del que hem trobat a faltar, del que creiem que s'hi hauria d'afegir. I una mica l'argumentació que es va fer en el mateix ple que ja es va exposar a l'equip de govern va ser precisament aquesta, no? I us l'explico. Taula i pla de ciutadania. Alguns de vosaltres sabeu que fa uns anys, ja fa 8 o 10 anys, es va començar amb una taula que es deia Laos, de diàleg social, en el qual es tractaven tota una sèrie de problemàtiques que començaven a sorgir en aquells moments, sobretot causats per l'arribada important d'immigració extracomunitària, que hem de dir que van arribar, es van fer arribar tota aquesta immigració precisament perquè interessava per mà d'obra, interessava per rebaixar perspectives i drets laborals, interessava per tota una sèrie de coses dels que ara actualment en reneguen, els que els van fer entrar, ara tornen a ser-hi i resulta que ara no els hi van bé, no? Però aquesta immigració il·legal que parlem així tan genèricament són persones, són gent que viuen al nostre poble, són gent que paguen els seus impostos, són gent que en definitiva el que volen és viure bé en el nostre poble. Com nosaltres, doncs aquesta taula va tenir el seu funcionament. Hi va haver un moment en el qual es va deixar de convocar, es va allargar les seves convocatòries, total que no semblava que arribava massa. Després vam començar a tenir problemes en el poble que es van fer famosos a nivell mediàtic, es va crear una taula de ciutadania, la qual, per urgència, comencem a buscar diferents agents del poble, agents, em refereixo, agents d'entitats, partits polítics, entitats o, per exemple, líders religiosos, etc. Hi havia una mica de tot per intentar posar sobre la taula aquells conflictes que hi podia haver i aquelles solucions que es creia que es podien arribar a plasmar, o aquells projectes que es creia des de la ciutadania que eren importants d'impulsar. En aquest sentit, es va convocar, es va crear una plaça d'una persona que va venir a desenvolupar un pla de ciutadania que recollien una mica la visió d'aquesta taula, les perspectives o les idees o les propostes d'aquesta taula amb l'experiència d'aquesta persona i el redactat i la definició d'un pla que havia d'executar-se, em sembla que era a 2 anys vista. Es va crear el pla i la taula de ciutadania que es va desmantellar aquest estiu passat. Com que no es va desmantellar, ningú ens havia dit que això s'havia acabat, nosaltres el que vam dir, en uns pressupostos creiem que això hi hauria de ser. Nosaltres creiem que si tu vols dedicar un mínim interès a aquestes qüestions, doncs has de tenir-ho previst en els pressupostos. És a dir, si hi ha una persona que es dedica a organitzar aquest pla o a desenvolupar aquest pla de ciutadania, o alguna persona que es dedica a convocar a la taula algun funcionari que dediqui a aquestes feines, ha de tenir alguna proposta econòmica. Si no, segur que no es farà, evidentment. Se'ns va dir que no costava res. Al pròxim ple tenim una proposta que vam canviar el Laos per la taula de ciutadania i ara tornem a canviar per el Consell de Ciutats, ens es dirà. Veurem a veure què se'ns explica i si no costa un duro aquest Consell de Ciutat. És difícil fer coses sense un duro. És veritat que almenys els que venim del món associatiu, que aquí em sembla que sou tots, es fan moltes coses amb imaginació, però arriba fins a un cert punt i la voluntat, i sobretot política, en un ajuntament ha d'establir unes consignacions econòmiques mínimes. Un altre punt important en aquest pressupost era la consignació i la partida al suport a comunitats de veïns. Aquest va ser un cavall de batalla, em sembla, de tots els partits que es van presentar en aquestes eleccions, o gairebé tots els que tenien discurs.
Per què? Doncs perquè sabem que hi ha un conflicte, que tenim el conflicte a sobre després de que, per exemple, nosaltres portem des del 99, que vam entrar, doncs des del 99 portem parlant de que a Salt en aquell moment es preveia que podien haver-hi problemes, hi havia tensions, hi havia coses que s'havien de solucionar, coses que sabíem que, si tu resulta que estàs en una vivenda, sou 30 veïns i en 2 anys et canvien el 50% dels veïns, o en un any, doncs home, aquí hi ha una font de conflicte, i no perquè el que vingui sigui d'un color o d'un altre, no, perquè és que la mobilitat i la precarietat a l'habitatge et crea dificultats. Nosaltres, en aquell moment, avisàvem que hi havia això, que s'havia de preveure, per això vam aconseguir també, a través nostre, que el Laos comencés a funcionar, malgrat després no es volgués continuar. Doncs amb tota aquesta situació s'ha anat agreujant i ara ens trobem amb conflictes socials molt importants. I els principals afectats són les comunitats de veïns, són els veïns i són les seves escales. Què passava? Resulta que a les eleccions Convergència i Unió, que és el grup que governa, va fer una promesa electoral que rebaixaria els sous als grups polítics i als regidors electes i aquesta rebaixa la destinaria a comunitats de veïns. Nosaltres no creiem en aquest tipus de consignes així que són una mica populistes, per no dir-ho, perquè trauré d'aquí i els posaré allà. A veure, els diners al final, saps què t'ho vull dir? Si tu vols fer una rebaixa del que cobren els partits polítics, fes una rebaixa del que cobren, ja està, però no que aquests els posaré allà. Es va quedar així. Resulta que en mig any de l'any passat s'hi havien de destinar 76.000 euros, la rebaixa total era de 150, uns 140 llargs, i l'any passat s'hi havien de destinar 76.000 euros. Estem preguntant una mica a veure si s'han pogut destinar, si s'han pogut gastar, perquè els projectes destinats a comunitats de veïns han començat, efectivament, es veu que s'han començat a fer estudis, s'han començat a fer, tots deveu haver vist el diari, els passadissos nets i segurs, que és el projecte estrella, però a nosaltres se'ns ha explicat que el passadissos nets i segurs no té un cost afegit a la feina, per exemple, amb hores del que és la policia municipal, que és qui s'encarrega de fer aquestes feines, que l'únic cost d'aquest projecte és els bombins que es canviaran en aquelles comunitats que s'hi adhereixin, perquè, evidentment, la policia no hagi d'anar amb un manyot de claus com Sant Pere. Doncs nosaltres volem saber 150.000 euros que s'han de preveure de més per comunitats de veïns en aquest 2012, nosaltres n'hem sabut calcular uns 40.000. Vull dir que, clar, que aquelles propostes i aquelles proclames electorals, amb coses que nosaltres creiem que s'havia de destinar, doncs les demanem. Aquí no hi són. Ja continuen alguns projectes, es preveuen alguns projectes que no es van arribar a fer